Molt bones i benvinguts a un nou vídeo de la Dalla de Cronos. Avui parlarem d'una història de resistència i de revolta. Explicarem quina va ser la resposta que van donar davant de la profunda discriminació que patien els moriscos, els musulmans autòctons del regne de Granada, obligats a convertir-se al cristianisme pels reis castellans. Una clara vulneració dels compromisos de tolerància i respecte que aquests mateixos monarques havien contret amb ells a finals del segle XV. Una revolta aprofitant el terreny abrupte de la serra, però que tràgicament acabaria en derrota i, de facto, amb un empitjorament de la seva situació. Avui parlem de la rebel·lió de les Alpujarres. Doncs vinga, no ens allarguem més. Som-hi! Bé, com sempre, comencem situant-nos. L'acció d'avui tindrà lloc al segle XVI, però per entendre com arribem fins aquí hem d'anar uns segles enrere. Concretament hem d'anar fins al segle VIII, quan comença la influència musulmana a la península Ibèrica. I és que l'any 711 un general musulmà, Tàriq ibn Ziyad, travessa l'estret que separava el nord d'Àfrica de la península Ibèrica per conquerir aquell territori que fins aquell moment estava sota influència visigoda i posar-lo a les ordres del seu senyor, Musa ibn Nusair. Com a curiositat, explicar que l'actual nom que rep aquest estret, l'estret de Gibraltar, és una deformitat de l'àrab Jabal Tariq, la muntanya de Tariq, en honor al general Tàriq ibn Ziyad, aquest que va travessar l'estret l'any 711. Tàriq ibn Ziyad, a més, avui en dia és també un dels símbols nacionals del nacionalisme marroquí. Doncs bé, el cert és que aquesta expedició militar va ser realment exitosa, perquè tota la península Ibèrica va passar a ser una zona d'influència islàmica. Neix, doncs, el període de Al-Àndalus, el període de la península Ibèrica musulmana, que al llarg dels segles aniria tenint diferents organitzacions polítiques. Però malgrat això no ens hem d'imaginar tot aquest territori com una única entitat nacional absolutament cohesionada, com a mínim no de manera sostinguda en el temps. Va ser justament, en part, gràcies a la divisió dins del món islàmic, que el món cristià, a poc, va reconquerint territori. Els principals regnes cristians que apareixen són el de Portugal, el de Castella i també la corona catalano-aragonesa. Ara fem un salt fins al segle XV. Per la història que explicarem avui, d'aquest segle ens en interessen dues coses. La primera és que es produeix una unió dinàstica entre dos dels grans regnes cristians. La reina de Castella, Isabel, contrau matrimoni amb el que serà el rei d'Aragó, Ferran. I la segona és que en aquell moment quedava ja només un únic regne musulmà a la península, que a més ocupava un territori relativament petit. El regne de Granada, que evidentment contenia una gran quantitat de creients islàmics. Doncs bé, el cert és que aquests nubis dels quals hem parlat abans, la reina de Castella i el rei d'Aragó, es posen entre cella i cella a conquerir aquest regne, el regne de Granada, i amb això acabar amb la influència musulmana a la península i completar la seva gran tasca cristianitzadora. L'empresa no seria senzilla, comportaria anys i molts diners, però finalment s'acabaria aconseguint l'any 1492. Aquesta conquesta els hi mereixeria el títol de Reis Catòlics. L'encarregat de rendir definitivament aquest regne seria el seu últim monarca, el rei Mohammed XII, conegut pels cristians com a Boabdil. A ell li tocaria entregar les claus de la ciutat de Granada com a senyal de submissió, tot i que això sí, ho faria a canvi d'una sèrie de condicions pel que feia referència al respecte i a la tolerància vers els seus súbdits. Boabdil era fill de la reina Aisha, un personatge que seria molt present a les cròniques de tots dos bàndols. Diu la llegenda, no contrastada, que quan el rei va abandonar la ciutat va plorar desconsoladament i que la seva mare li va dir la mítica frase «No ploris com una dona pel que no has sabut defensar com un home». En tot cas, el que sí que sabem segur és que el rei destronat va viure inicialment a l'exili interior, a la muntanya, a les Alpujarres, a la vila de l'Aujar d'Andarax, i que uns anys després acabaria marxant al nord d'Àfrica, a Fez, on moriria en una data indeterminada. A canvi d'aquesta retirada pacífica, els reis catòlics assolien, com ja hem comentat, una sèrie de compromisos, que bàsicament versaven sobre la tolerància vers la religió islàmica, la llengua àrab i les costums pròpies dels pobladors del regne de Granada. El rei moro i els alcaides, alfaquís, cadís, maftís i savis donaran i lliuraran a les seves alteses o a la persona que manessin, amb amor
pau i bona voluntat, veritable en tracte i en obra la fortalesa de l'Alhambra, amb totes les seves torres i portes, i totes les altres fortaleses, torres i portes de la ciutat de Granada, de l'Albaicín i Ravals que surten al camp, perquè les ocupin en nom seu, amb la seva gent i a la seva voluntat. Les seves alteses i els seus successors deixaran viure per sempre el rei Boabdil i els seus alcaides, cadís, maftís, agutzils cabdills i a tot el comú segons la seva llei. No consentiran que els siguin tretes les seves mesquites, ni que s'impedeixi als muetzís cridar a l'oració des dels seus minarets, ni els tocaran les rendes, ni els pertorbaran els usos i costums en què estan. Els moros no donaran ni pagaran a les seves alteses més tribut que allò que acostumen a donar als reis moros. Així mateix, no permetran les alteses que els jueus tinguin facultat ni comandament sobre els moros, ni siguin recaptadors de cap renda. Cap moro ni mora seran constrenyits a ser cristians contra la seva voluntat. Tampoc no es permetrà que cap persona maltracti d'obra ni de paraula els cristians o cristianes que abans d'aquestes capitulacions s'haguessin tornat moros, i que si algun moro tingués alguna renegada per dona, no serà apressada a ser cristiana contra la seva voluntat, sinó que serà interrogat en presència de cristians i de moros i se seguirà la seva voluntat. I el mateix s'entendrà amb els nens i les nenes nascuts de cristiana i moro. Les carnisseries dels cristians estaran apartades de les dels moros i no es barrejaran els vestiments dels uns amb els dels altres. I si algú no fes, serà per això castigat. El problema és que els monarques cristians van incomplir de manera sistemàtica i contínua tots aquests compromisos. El 1502 es prohibeix la pràctica pública de l'islam i el 1526 es fa encara un pas més. S'obliga per la força a tots els creients musulmans que vivien en aquell regne a convertir-se al cristianisme o bé a abandonar aquelles terres. Molts d'ells, evidentment, ho van fer més per necessitat que no pas per voluntat. Però és important remarcar en aquest punt que la seva voluntat de persistir en la seva autèntica fe va ser realment molt forta. Per tant, tot i que s'havien de batejar i convertir el cristianisme i de cara a la galeria ho feien, a la pràctica, sempre en la intimitat de les seves llars, seguien practicant les seves costums religioses i també les seves tradicions. Un exemple d'això era el que feia referència al nom. Tots els conversos tenien un nom cristià, que era el seu nom oficial, el que feien servir de cara enfora, però també tenien un nom musulmà, que era el que feien servir dins la seva família. Així, potser al carrer et deies José, Juan o Alberto, però a casa et deies Brahim, Ahmed o Tariq. Segurament per combatre aquestes pràctiques, l'any 1567 encara es fa un pas més a l'hora de reprimir aquestes bones gens i directament es prohibeixen qualsevol expressió pública de la seva cultura, les seves tradicions o bé la llengua àrab que era majoritàriament parlada per aquestes famílies. El més fora de tot és que, malgrat aquestes conversions forçoses, ni tan sols així hi havia igualtat de dret. Aquests musulmans conversos eren coneguts com a moriscos o com a cristians nous i tenien uns drets diferents, evidentment menors, que no pas els cristians de tota la vida, els coneguts com a cristians vells. I a més és important remarcar que aquesta condició s'heredava. Per tant, el fill d'un cristià nou, per molt que ja hagués nascut, almenys teòricament, dins la fe cristiana i s'hagués pogut batejar des de molt petit, seguia sent un cristià nou perquè els seus pares ho eren. Una de les zones amb major concentració d'aquests moriscos, d'aquests cristians nous, eren les Alpujarres, una zona situada entre les muntanyes de Sierra Nevada i la Sierra de Lújar, que s'estén actualment per les províncies d'Almeria i Granada. Va ser aquí, protegits per l'orografia muntanyosa i les valls profundes, que els moriscos, cansats de dècades d'abusos i vexacions, obligats a mantenir la seva fe i les seves pràctiques religioses en secret, obligats a adoptar noms cristians en contra de la seva voluntat, a anar cada diumenge a missa, a combregar, a menjar porc i a beure alcohol, que decideixen l'any 1568 alçar-se en armes per reinstaurar un regne musulmà a la península. Va ser una revolució en tota regla, en el qual fins i tot es va arribar a proclamar formalment un nou rei dels regnes de Granada i de Còrdova. L'escollit va ser Aben Omeia, un morisco granadí que estava emparentat amb la dinastia governant de l'antic regne de Granada, amb la qual cosa es buscava establir un vincle amb la legitimitat històrica. Aben Omeia havia viscut fins llavors, com tots els moriscos, amb un nom cristià, Fernando de Valor i de Còrdova, i fins i tot havia arribat a ser membre de l'Ajuntament de Granada, però com molts altres va mantenir sempre en secret la seva fe i la seva esperança en que algun dia arribaria la reconquesta musulmana. Aben Omeia era un home culte i aficionat a les festes i les celebracions, fins i tot enmig de la guerra.
D'aquestes aficions del monarca islàmic encara en conservem avui en dia alguns vestigis. Ibn Umayya va organitzar en ple conflicte al poble de Porchena uns jocs culturals i esportius. Aquests jocs incloïen proves molt diverses, que anaven des de la dansa fins al tir. Pot semblar estrany que al mig d'una guerra es dediqués a fer aquestes coses, però el cert és que ell considerava igual d'important aquesta batalla, la batalla cultural, que la batalla que es lliurava al mateix temps en contra dels soldats castellans. Us he dit que ens queden alguns vestigis perquè encara avui en dia, cada any al poble de Porchena segueixen celebrant-se els Jocs del Morisco Ibn Umayya. Un esdeveniment que va ser recuperat l'any 1993 en honor a aquesta efemèride i que ha estat declarat com una festa d'interès turístic nacional per Andalusia. Pensem que fins i tot l'expresident del Comitè Olímpic Internacional, Joan Antoni Samaranch, havia arribat a declarar que aquests Jocs del Morisco d'alguna manera eren el nexe d'unió entre les Olimpíades modernes i les antigues. Més enllà de les proves esportives i dels balls, però cert és que la revolta de les Alpujarres va ser enormement violenta en contra de la població de cristians vells. Els moriscos havien estat vexats durant moltes dècades i per tant havien acumulat moltíssim rancor que ara es tornava de manera molt furibunda en contra dels cristians vells. Molts d'ells van ser assassinats a sang freda i de maneres molt cruels i diverses. Les esglésies van ser reconvertides en mesquites i els campanars van ser convertits en minarets. Per poder fer això, evidentment, calia en primer lloc desposseir aquests campanars de les seves campanes. Curiosament, les campanes es van convertir, als ulls dels moriscos, en un autèntic símbol del cristianisme. Quan tiraven les campanes de dalt dels campanars i les destruïen, d'alguna manera era com si també destruïssin el domini cristià de totes aquelles terres. Allahu Akbar, Des d'aquests minarets improvisats va ser des d'on, per primera vegada en moltíssimes dècades, els musulmans d'aquelles terres van tornar a sentir de manera pública la crida a l'oració. Tota aquella gent havia escoltat aquelles pregàries només en l'estricta intimitat familiar i sempre amb el temor que qualsevol persona pogués escoltar-los, els denunciés i acabessin tenint molts problemes per resar aquelles sures. Un coneixement que s'havia pogut anar transmetent de generació en generació només gràcies a les ensenyances clandestines. Doncs ara imaginem per un moment com devia ser per aquella gent sentir per primera vegada aquelles paraules, per ells sagrades, ressonant entremig de totes aquelles muntanyes que els havien vist néixer. La constitució, per fi, d'un regne musulmà a la península, que ells poguessin tornar a sentir com a seu, era un somni que semblava que mica en mica s'estava materialitzant. Però és un somni que a poc se'ls aniria escolant entre els dits. En aquell moment, qui ostentava la corona castellana era el rei Felip II. Quan arriben les notícies d'aquesta revolta i és conscient també de l'enorme càrrega violenta que ha comportat per la població cristiana d'aquella zona, encarrega directament al seu germanastre, Joan d'Àustria, que s'encarregui de sufocar aquests rebels. El rei Ibn Umayya, per tal de poder fer front a l'exèrcit del rei castellà, esperava sobretot que arribés una gran quantitat d'ajuda provenint de diferents llocs musulmans d'arreu del Mediterrani, sobretot del nord d'Àfrica i de l'Imperi Otomà. Aquesta ajuda certament va acabar arribant, però en una quantitat infinitament menor del que s'esperava. El cert és que ni els diferents governants del nord d'Àfrica ni el soldà de Constantinoble els interessava especialment en aquell moment entrar en una guerra amb el rei de Castella. I per tant, més enllà de prestar una ajuda simbòlica, no fos cas que es pogués dir que no havia ajudat els seus companys de fe, no van voler involucrar-se de manera molt activa en aquest conflicte. Això va donar lloc a una sèrie de derrotes inicials que li van costar la reputació, la corona i fins i tot la vida a Ibn Umayya. Va acabar sent assassinat pels seus propis seguidors i substituït per un altre monarca. El nou monarca era Ibn Bu, de nom cristià Diego López. Era un home que al principi del conflicte havia estat segrestat pels soldats cristians en el marc d'una de les moltes batalles i havia estat cruelment torturat. De fet, sembla que fins i tot l'havien arribat a castrar. Això l'havia convertit en un home molt més violent i amb moltíssima més set de venjança. El període de combinar la guerra amb esdeveniments culturals i esportius s'havia acabat. Ara començava la guerra total. Però malgrat l'ímpetu i en alguns casos fins i tot el sadisme que va demostrar Ibn Bu, el cert és que les seves tropes estaven molt més mal equipades que no pas les tropes del rei i per tant la derrota era qüestió de temps. La revolta va acabar durant 3 anys, però finalment va ser sufocada per les tropes lleials al monarca. Ibn Bu va ser assassinat pels soldats castellans i va ser esquarterat i les restes del seu cadàver van ser exposades a Granada
per tal de dissuadir futurs intents de revolta. El pitjor del cas, però, és que les conseqüències pels moriscos derrotats van ser realment terribles. A les moltíssimes morts que ja es van produir durant la revolta s'hi va sumar l'expulsió de les terres muntanyoses, incloses les Alpujarres, el confiscament de béns i també l'enduriment del control religiós. Milers de moriscos van ser desplaçats dels pobles on vivien, transportats en unes autèntiques columnes de refugiats, en els quals molts d'ells van acabar morint de gana o de set, i portats de manera forçosa a viure a les grans ciutats de la Plana, on serien molt més fàcilment controlats per les autoritats polítiques i religioses. En aquestes ciutats, evidentment, vivien com a ciutadans de segona i generalment desenvolupant els oficis menys agraïts. Però el cert és que el pitjor encara estava per arribar. El 1609 i 1610 es decreta l'expulsió dels moriscos dels regnes del llavors monarca Felip III, l'hereu de Felip II. Aquesta expulsió és la que havíem reproduïda en la primera escena d'una de les obres musicals més famoses de la literatura catalana, Mar i Cel, una obra que, com tots sabem, va ser escrita per Àngel Guimerà, però que ha estat immortalitzada per la companyia de teatre de Goll de Gom. En una altra de les escenes de l'obra, un dels protagonistes, Said, explica com va viure de molt petit l'expulsió de casa seva. Explica com els soldats van entrar a casa seva, els van obligar a marxar sense poder-se emportar les seves possessions, els van posar en vaixells separant a les famílies i els van portar fins al nord d'Àfrica, uns regnes en els quals ells, més enllà de compartir la fe, no tenien cap mena de lligam familiar. Pensem que el 1610 feien ni més ni menys que 900 anys que els moriscos estaven a la península. La qual cosa vol dir que va passar més temps entre l'arribada dels musulmans al 711 i la seva expulsió al 1610 que no pas entre la conquesta de Mallorca per part del rei Jaume I al segle XIII i els nostres dies. Els moriscos estaven tan arrelats a Granada i Còrdova com ho estan avui en dia els mallorquins a Mallorca. Podeu fer una idea que, evidentment, tots aquests moriscos van ser tractats com a estrangers en aquelles terres i molts d'ells van acabar sent considerats com a cristians i esclavitzats. Els que van tenir millor sort, en lloc d'acabar com a esclaus, van acabar com a pirates, hostigant durant moltíssims anys les costes que els havien vist néixer i de les quals havien estat expulsats. Aquest és justament el final del personatge de Said a Mar i Cel. La història dels moriscos, doncs, acaba de manera trista i tràgica. Reparar el dany que se'ls va fer avui en dia ja és pràcticament impossible, però com a mínim els hi devem recordar i tenir present el seu tràgic devenir. I bé, fins aquí el capítol d'avui. Esperem que t'hagi agradat. I si és així, sobretot, no t'oblidis de subscriure't i activar les notificacions. Recorda que cada setmana anirem penjant nous vídeos i que també tenim un canal de WhatsApp que et permetrà rebre cada vegada que en pengem un missatge al teu mòbil perquè no te'n perdis cap. I recorda també que ens encanten els teus comentaris, ja sigui fent propostes per millorar el canal o bé proposant altres temes per tractar en futurs vídeos. Doncs vinga, ens veiem a la propera. Fins aviat!